A cel obert es baden reblerts de possibilitats, graals que somien i malden per ser captivats. Demiurgs de mans alades sabran... I ara, nada. I després, nada. Nada entre silencios de almohada. Y recordarme mañana que desnude la nada. Full en blanc. T'observo mentre escolto el teu silenci carregat de blancs. Busco la llum. Les ombres m'obren ventalls de possibilitats. La força del traç et desvella intrèpida del son de l'incert. I lentament prens vida davant l'emoció de veure't nova i la certesa que ja no et pots amagar darrere del blanc.